Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui sóc a Tarragona, a l'Escola Estela, que és una escola d'educació especial. Als dos costats, molt ben acompanyada, tinc la directora de l'escola, la Sandra Valls, i la subdirectora de l'escola, sotsdirectora de l'escola, la Maria Beneito. Què venim a fer avui? Doncs explicar que l'Escola Estela, que forma part de la xarxa Santa Tecla, ha tirat endavant unes caixes d'aprenentatge perquè els nens i nenes de les escoles ordinàries coneguin quina és la realitat dels infants amb discapacitat. Com ha sigut aquest projecte i com són aquestes caixes, Sandra? Bon dia. Les caixes, en principi, fa molt de temps que les vam idear. Ens ha costat molta feina i molt d'esforç, però ho hem aconseguit. Llavors, les capses el que vol, l'objectiu principal d'aquestes capses és fer difusió de la realitat dels nostres alumnes i tota la gent que els envolta, la família, els amics, tothom qui forma part del seu nucli familiar, no? Com ja hem dit altres vegades, fins que no et toca de prop, moltes vegades la por, el desconeixement fa que tu com m'aïllis una mica segons quines coses. Llavors el que volíem era que qualsevol alumne sigui conscient de què comporta que tu no puguis verbalitzar, no tinguis llenguatge oral i no puguis expressar el que tu tan fàcilment dius, mama, tinc mal de panxa, no? Com ho puc dir jo si no ho puc expressar verbalment? Treballem els cinc sentits, les caixes, vale? Jo ara parlo del llenguatge, però vull dir, des de la visió, el moviment, la força, tot això, no? I el que vam fer és preparar unes activitats on els alumnes de l'escola que podien participar en aquestes activitats ens fessin com una mica el croquis del personatge protagonista. Inclús el nom també va sortir arrel d'un concurs que es va fer a l'escola, no? La Sisu, si la veieu, doncs mostra molt uns ulls grans, mostra molta força, mostra la música, els cors. Per què? Perquè a través de diferents activitats, com he dit, és el que més va sorgir dels alumnes. I llavors hi va haver una persona que es va dedicar a fer el buidatge de tot això i crear el personatge. Quina importància té que els nens que van a escoles ordinàries coneguin des de petits i de prop doncs aquesta realitat dels nens i nenes amb discapacitat? A veure, jo crec que el més important, com ja he dit, és fer-ho visible. Vull dir, ser conscient que tots, encara que siguem diferents, tenim capacitats. El que passa és que cadascú té desenvolupada amb una capacitat d'una manera o d'una altra, però tots tenim coses bones i coses que ens costen més, no? Però és normalitzar, fer visible, veure que no perquè vaig amb una cadira no puc fer una altra cosa, i realment quan hem fet activitats, que a vegades hem anat a fer tallers a les escoles ordinàries, és sorprenent, no? Com amb poca cosa reben el missatge que volem, que és tinc mal de panxa i no ho puc dir, com ho faig? Clar, al principi et diuen i dius no, amb el que hem pensat, com ho podríem dir? I et busquen doncs, el sistema alternatiu idoni per cada alumne, que és la nostra funció. Vull dir, com a escola nosaltres el que volem és el benestar de l'alumne i sobretot mirar quina és la millor manera que ell pugui créixer com a persona, tant a nivell emocional com curricular. És una altra manera d'aprendre, no? Però que a lo millor també els infants hi ha cosetes que poden agafar d'aquest aprenentatge divers i també aplicar-s'ho a ells mateixos, no? Inclús a les escoles ordinàries. Sí. Tot el que hem fet, les capses estan pensades per alumnes de cicle mitjà de primària, val? Basant-nos en el currículum del departament, per tant, no és unes capses que fem perquè volem treballar segons què, no. Tot està basat en àmbits, àrees concretes que el departament exigeix, amb uns objectius concrets, i que dins de cada activitat o de cada caixa d'aprenentatge també hi ha un llibret on ells han de ficar una mica què és el que n'han tret d'aquí, i d'aquí surt, he dit un llibret i té un altre, no, encara no me'n recordo, però és on te surt el diari de conclusions, no? I que realment, doncs, si estem parlant de la discapacitat visual, no, ser capaços de saber què és, com es forma un ull, quines parts té, i tot això d'una forma lúdica i divertida i experimental, sobretot, que fa que l'aprenentatge sigui més significatiu pels alumnes. I aquestes caixes d'aprenentatge, quan està previst que arribin a les escoles aquí a Tarragona? En principi, gener, febrer i març s'haurien d'entregar a les escoles seleccionades. Com ja vam dir, ara de moment no ho podem entregar a tothom. El que hem fet és, per aproximació, tant de l'escola Estela com de l'escola La Muntanyeta,
les escoles que tenen més al seu voltant, tant públiques com concertades, i a partir d'aquí en farem la difusió. Ja m'he informat a totes les direccions de les escoles i estem pendent de fer el repartiment. Aquestes caixes d'aprenentatge no que arribaran ben aviat a les escoles de Tarragona, algunes escoles de Tarragona. I ara anem amb la Maria Beneito, perquè des de l'escola Estela, bueno, abans comentàvem, no, amb la Sandra, amb la Maria, que molts de la setantena d'alumnes d'aquesta escola són infants que tenen autisme, amb autisme. I per això heu incorporat una manera bastant original de reduir el soroll de les cadires. Doncs bueno, sí que és veritat que a la nostra escola hi ha molts nanos amb alteracions sensorials importants. I això vol dir, doncs, per exemple, amb el soroll, que els molesta moltíssim el soroll. I vam estar pensant què fem per reduir una miqueta tots aquests estímuls, perquè sí que és veritat que les classes, les cadires, quan els nens s'aixequen, rum, arrosseguem les cadires, i això fa moltíssim soroll. Llavors vam pensar de posar-hi les pilotetes de tennis a les potes de les cadires. I ja fa un temps vam demanar al club de tennis Tàrraco a veure si els hi sobraven pilotes i ens podíem fer una mica de donatiu, va ser així. I aquest curs, me sembla que va ser aquest curs, que ells mateixos ens van trucar i ens van dir tenim sobrestoc, que en voleu? Perfecte, endavant. I hem arribat una mica en aquest pacte. Encara no tenim totes les cadires de l'escola posades, però cada vegada n'hi ha més i realment és una mesura que ens està funcionant molt bé i esperem aconseguir totes les aules així. Això t'anava a preguntar, no? Quina és, ja fa unes setmanes, uns mesos que heu adaptat aquesta mesura, no sé quina està sent la reacció dels infants. Bé, a veure, ells el que noten és que hi ha menys soroll a l'aula, que el soroll ha disminuït. I realment és algo positiu. El que veiem és que quan hi ha aquest soroll els hi pot molestar moltíssim i això ens pot portar a alteracions conductuals importants o molèsties greus per ell, i d'aquesta manera doncs, ho estem reduint i tot això també es veu reduït, per tant que és positiu. Al final entenc que és buscar maneres, no, que els infants cada vegada se sentin més còmodes en l'entorn escolar. Exacte, es tracta d'això, de poder anar adaptant els entorns perquè ells s'hi sentin més còmodes i més a gust i disminuir una mica pues, aquest estrès que els hi pot proporcionar tots aquests estímuls. Doncs moltíssimes gràcies per una banda a la directora de l'Escola Estela, la Sandra Valls, i a la sotsdirectora, la Maria Beneito. Amb elles hem parlat, no, de dos projectes que té ara l'escola en funcionament, les caixes d'aprenentatge que ben aviat arribaran a les escoles ordinàries i aquesta mesura creativa, direm, per reduir el soroll i que l'alumnat se senti més còmode. Nosaltres ens veurem a la propera furgo, que serà de ben segur molt aviat. Moltes gràcies a les dues i adéu, molt bona tarda.